M'acaba de sonar just darrere meu, com si algú s'ensopegués darrere meu. Pensava que estaves tu darrere més i ja no hi ha ningú. Molt bon dia. Bueno, avui el dia ha pitat fatal a nivell de clima. De moment ens està aguantant els núvols perquè quan hem sortit a Barcelona allò era criminal, Era més negre que blau al cel. Però bueno, avui estem al Berguedà, al Baix Berguedà, que de fet és la primera ruta que faig pel Baix Berguedà. I estic amb el Bruga un altre cop. Avui suposadament anàvem a ser una barbaritat de penya, perquè anàvem a ser, què eren, 10 o no sé, una barbaritat. Era un huevo de penya que necessitàvem fins i tot 3 cotxes per venir. Hem acabat sent 2. Vull dir, entre que tenien, que és la festa que hi ha de l'UPC, no? El trunyo que hi ha de la festa de l'UPC, que s'han anat allà tots a emborratxar-se. A Lugo també estava, no sé, a una altra festa, no sé què. Bueno, que al final hem acabat els 2 de sempre i ja està. Però bueno, avui hem tingut molt debat en quina ruta fer, però al final ens estem sortint de Berga ja, i ara ens anem primer a Avià i acabarem la ruta a Gironella. Així que, de moment, mentre que no es plogui, jo igualment porto xubasquero, porto paraigües i porto tot ello. Així que, let's go! Bueno, ni m'he donat compte i ja hem arribat a Avià. Caminata ultracurta, de Berga aquí a Avià. Hòstia, mireu. Aquí, en aquest punt d'aquí, allà no s'esteu veient, aterren aquests pavos que estan fent parapent, que es veu que és un punt d'aterratge. A veure si em puc apropar més. Mireu, aquí es veu millor. Hi ha un munt de gent fent-ho. Allà hi ha un que acaba de sortir, suposo. Aquest tio està d'aterritzar i aquí tenim tots aquests que entenc que ja hauran acabat. Jo no faria ni mort, encara que no sigui de tirar-se amb paracaigudes, que és raro, això no faig ni mort. Aquí tenim més animals, tu. Un cavall blanc i entenem que un ruc allà. Anem a provar aigua d'Avià. Bé, normaleta. A veure, no està dolenta, jo et diria un 6,90. Està bé, normal. Bike park, en anglès i tot, aquí a Avià, tu. Bé, per fer trail i coses d'aquestes que els agraden fer amb les bicis. Des d'on tires, aquí? Des de la placa? Jordan Poole. Ara tallem i fiquem un altre plano. Torna tu. A l'Aero d'Elite, Kevin Durant, li deien. Hòstia, cabron, has fet 2 ja, Mare de Déu. Bueno, fent l'imbècil, perquè estem ja aquí a l'església d'Avià, que ja és l'últim punt del poble. Però quants dies tenen festa major aquests tios? Són 2 caps de setmana, no? I Graugers on forma part? Pues es veu que tenen festa major, tio, aquí, en un poblet apartadet, que forma part d'Avià. I és avui. Però no té pinta molta vidilla, no?, aquí de festa major. Bueno, sortint d'Avià, ara anem a això de Graugers, però igualment ara ja podem dir que Avià, municipi número 316 de la col·lecció. Mira quina passada, tu. Hòstia puta, si sembla això del National Geographic, tio. Mireu. Vaya passada, tio, aquests jocs. I a més ningú els coneix. Això és preciós, tio. Camí curiós, aquest, Al mig de la nada, aquí. No hi ha ni camins ni res. I a més aquí pinxa, tio. Això pinxa, tio. Són les pel·lícules aquestes de la matança de Texas i tot això, tio, que estan enmig de camps d'aquests de blat. Mireu, aquest es veu menys. Però aquí també hi ha un altre estel d'aigua. És que totes aquestes zones, tio, la gent no té ni idea que existeixen. Són llocs preciosos, tio. I bueno, que segueixin així, millor que no els coneguin. Hem de passar per aquí. Amb la vaconcia allà. Hòsties, estava ben aigua, Joder, cada vegada millor, tu, això. Buah, ara sí que flipareu i tindreu vistes bones del que estem veient ara mateix. Oh, hòstia. Mireu quina locura, tu. Vaya puta passada, tio. Es pot aquí darrere, tio. Bueno, el Bruga ja està allà darrere. Oh, que èpic, això, tu.
Bueno, ja hem menjat i ens despedim d'aquest lloc tan impressionant abans que ens pilli el tormentón que arribarà en poc temps, però bueno. Això també és bo també de pel·lícula de por, aquest, Ja comença. Rieretes. Aquest és el pas estable, no? Cap allà no hi ha més. Aquí no has de ni saltar, tu. Ah, que et fotràs allà? Ai. Hòstia. APM! Ja no puc fer això, Epa. Aquí no hauria de tenir molts problemes, no? Si em dóna per entrar amb la dreta aquí, I jo soc d'esquerrà. Elasticitat. Per l'altre ni de conya, tio. Està tot super ultraverd, tio. Que guapo. Estem envoltats amb els sons de les vaques, És que estan just aquí a sobre, Un altre salt. Mireu. Aquest és més petitó, però també és que passa com l'altra ruta que vam anar a fer a Cabrera, que també passava això, tio. Hi havia tot un semicercle, saps? Impressionant. Bueno, ara sí que sembla que allà davant estem veient les primeres cases de Gironella. Una tonteria, portem ja estona, que no hem vist ni un humà, ni una casa, ni res, només hem vist vaques. Bueno, abans d'arribar a Gironella, es veu que visitarem, mireu, l'Ametlla de Casserres. I mireu quin casoplor. Allà davant no sembla ni català. Que es veu que això era una antiga colònia, al 66, no has dit? Que es va tancar? Doncs això, que es va tancar l'any 1966. Però bueno, perquè estic veient, mira, aquí encara hi ha cases habitades. Mireu, les diferents colònies que hi ha per la zona. Aquesta, Ametlla de Casserres. Bueno, ja que estem, anem a provar l'aigua colonial. Hòstia, doncs saps què et diria? Que potser una mica millor que... Jo crec que millor que a... Ja. Bueno, estava bé. Li posaré un 7,61. Mireu, perquè és el que comentava ara, mireu quina església més rara. O sigui, jo no conec cap església aquí a Catalunya que sigui així. Igual que la casa aquella, que aquella casa semblava francesa o britànica. Mireu aquesta església. Hòstia! Hòstia! Mireu. Casa de Pérez. He trobat la meva casa. Mireu, aquí sí que es veu clar que era una colònia, La Xemeneia, això entenc que hi ha fàbriques... Mira aquí com surt l'aigua, tu. Això és el Llobregat, Doncs ja estem, xaval. Benvinguts a Gironella. És molt èpic, tio, com queda tot això, el Llobregat per aquí. Aquests pobles, tio, són al·lucinants. Tenen com uns skylines, tio, guapíssims. Però bueno, ara anem a visitar el poble i a esperar un huevo perquè crec que el bus passa dintre d'hores. Vale, aquí hem de fer un stop. A veure, no sé com explicar-ho perquè jo no és el contingut que faig, ni és una cosa que jo estigués buscant, però crec que he gravat una psicofonia. Només us poso context. Aquesta església que estem veient ara mateix és l'església Gironella, que abans d'entrar dins de l'església vaig estar fent els plànols que heu estat veient, de la plaça i l'església per fora. I de mentres, el Bruga va entrar a dins de l'església, vale? Llavors, jo quan ja vaig entrar, ell ja sortia, llavors estava jo sol dins, vale? I mentre gravava justament el plano on estava la cúpula central de l'església, que estava gravant al sostre, vaig escoltar com si algú s'ensopegués darrere meu. Llavors, jo estava gravant el meu i vaig pensar que l'Arnau, el Bruga, estava entrant un altre cop. I llavors s'havia ensopegat i estava darrere. Em giro i no hi ha ningú. I dic, bueno, s'haurà caigut alguna cosa, algun soroll estrany o el que fos. I de broma, veureu com li dic a l'Arnau això. M'acaba de sonar just darrere meu, com si algú s'ensopegués darrere meu. Pensava que estaves tu darrere més i no hi ha ningú. Bueno, arribo a casa, li explico als meus pares i em diu el meu pare, que també és una mica friqui amb això. Hòstia, has mirat si l'heu gravat? I dic, home, he gravat un plano de 5 segons, no crec que s'hagi gravat res d'àudio. Bueno, doncs això és el que vaig gravar.
No sé si ja és fumada meva, dels meus pares o el que sigui, però al principi de l'àudio s'escolta com no sé, una veu com de nen fent una petita melodia, i justament després, el cop que jo vaig escoltar, i bastant fort, justament en els 5 segons que vaig gravar. I he de dir que no hi havia ningú, en plan, vaig estar mirant també al sortir tot això, i que el cop podria, no sé, potser ha caigut alguna cosa, però li vaig passar al ChatGPT aquest clip d'àudio i li vaig preguntar què havia escoltat. I justament va dir que havia escoltat un so de banc. En el vídeo no es veuen els bancs, es veu el sostre, i justament bancs que estàvem al mig d'una església. Llavors, no sé si és paranoia meva, però lo de les veueta que hi ha principal no poden ser nens, perquè primer, a la plaça no hi havia ningú, hi havia un cotxe aparcat que estava encès i ja està, és l'única cosa que hi havia. I si fossin nens de, no sé, darrere, 2 carrers més enrere, que estiguessin cridant o parlant o el que fos, no s'escoltaria, perquè vaig fer una prova d'escoltar l'àudio de com s'escoltava l'Arnau al meu costat parlant sense tenir micro, i s'escoltava més fluix que el so que vaig rebre jo. I el so aquest de nens jo no el vaig escoltar allà en persona. No sé què opineu vosaltres. Potser és una tonteria i ja està. Bueno, xavales, ja hem visitat Gironella, anem cap a l'estació de bus, que ara hem de pillar un bus per anar a Manresa primer, perquè si no hem d'esperar aquí 1000 hores, però al tanto m'ha agradat molt, Gironella. L'església, he vist el plano de dins, el sostre era una passada, així que ara ja podem dir Gironella, municipi número 317 de la col·lecció. Bueno, despedim el vlog, hem arribat al final. Moltes gràcies a tots que heu arribat fins aquí al final. Bru, vols dir alguna cosa? Ens veiem a la pròxima. Fins la pròxima. Adéu.